Quan aneu en bicicleta, en lloc de viatjar amb cotxe o altres vehicles motoritzats, contribuïu a la millora de la qualitat de l'aire evitant la seva contaminació. A més, el ciclisme promou un estil de vida saludable, proporcionant un gran entrenament cardiovascular que enforteix el cor i els músculs alhora que millora la forma física general. També és una manera meravellosa de connectar amb la natura, ja que us permet experimentar les vistes, els sons i les olors del vostre entorn. Tant si aneu a la feina, feu encàrrecs o simplement gaudiu d'un passeig tranquil, triar una bicicleta en lloc d'un cotxe pot ser un xicotet, però impactant pas cap a una forma de vida més sostenible i agradable. Els beneficis d'anar en bicicleta són múltiples. Et fa somriure, fas amics, t'ajuda a dur la compra, genera plaer i felicitat, vas més ràpid que caminant, allibera els carrers, t'enforteix les cames, és un vehicle fàcil d'aparcar, millora la teua salut, redueix el risc d'infart, emet 0 diòxid de carboni, consumeix greix, no petroli. Per tant, no provoca guerres pel petroli i combat l'obesitat. Us deixem amb el vídeo de la sortida que va tindre lloc el diumenge 2 de juny a la ciutat d'Alzira, on van participar un munt de persones.